Els IRAC acull la nova itinerància de la mostra Art, Dolor i Compromís de la col·lecció Martínez Garricabeitia. L'exposició s'ha inaugurat al MUMA dins de les activitats amb motiu del Dia dels Museus. La mostra posa en valor el paper de les dones artistes de la col·lecció, moltes d'elles invisibilitzades i que van aconseguir subvertir els paràmetres del poder que les subjugava. Així se reflexa un poc en diferents etapes el que aquestes dones pintores, entre les que està Manuela Ballester i Carmen Calvo, tant Manuela com Tonico van estar exiliats a Mèxic per la repressió franquista i van passar moltes les estades de la seva vida a Mèxic. Així tenim un quadre de Manuela, és un sello de correus de Mèxic, i el que representa és això, el dolor, la tragèdia humana i la violència. L'exposició arriba al CIRA a través del programa Universitat-Societat del Vicerrectorat de Cultura i Societat de la Universitat de València, en col·laboració amb la col·lecció Martínez Garricabeitia de la Universitat, la Fundació General de la Universitat de València, l'Ajuntament del CIRA, la Diputació de València i Caixa Popular. Després d'una itinerància que ha recorregut diverses poblacions de la província de València amb gran acollida, la mostra presenta al públic la labor d'aquestes dones artistes que van poder fer front al context sociopolític que complicava la seva autonomia com a creadores i que, tot i això, van aconseguir subvertir la situació. Esperem, sobretot, que vinguin també la gent dels instituts, perquè les joves tenen que conèixer aquest tipus d'exposicions i, sobretot, les dones, perquè és una exposició d'artistes dones, encara que, per exemple, Manuela Ballester, el seu home era Josep Renau, però no parlem com a la dona de Josep Renau, sinó com a Manuela Ballester en majúscules. L'exposició explica també com en èpoques més recents moltes dones han gaudit de major prestigi que el que van tindre en el seu moment. No obstant això, fa d'altaveu d'aquelles artistes que continuen reivindicant el seu lloc en un sistema artístic androcèntric. Sí, així no està tota la col·lecció, no? Però és una amplíssima col·lecció que ha replegat aquesta família i que està gestionant la Universitat de València, que està portant itinerant per diverses poblacions de la Comunitat Valenciana, i crec que és molt interessant que la gent s'acosta al MUMA a poder gaudir d'aquest art tan impressionant. La mostra Art, Dolor i Compromís estarà disponible en la sala d'exposicions temporals del MUMA fins al 30 de juny.